Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La Diputació construirà la variant de l'Alqueria Almoines. Problemes en la mobilitat de l'Urbanet a Gandia. Pendents que la Generalitat faça els últims passos que permeten la construcció de la circunvalació comarcal, la denominada CB60, la Diputació de València s'ha posat les piles per atendre una demanda històrica en infraestructures viàries que afecta municipis del sud de la Safor, Rafael Cofer, Alqueria de la Contesa i Almoines. Així doncs, la Diputació de València construirà una variant per a millorar la seguretat a Rafael Cofer i l'Alqueria de la Contesa. La inversió de més de 9 milions d'euros sobre la carretera CB679 permetrà desviar el trànsit dels trams urbans de totes dues poblacions i millorar la comunicació entre Almoines i l'Alqueria de la Contesa. En l'actualitat, la carretera presenta amples de carril estrets i amb pèrdua dels vorals en gran part del traçat i, a més, conté corbes molt tancades amb escassa visibilitat. Així mateix, el projecte inclou la construcció d'una via ciclopeatonal. Tant l'alcalde de l'Alqueria de la Contesa, Boro Femenia, com el de Rafael Cofer, Josep Montserrat, s'han referit a esta nova carretera que realitzarà l'ens provincial. Tots dos s'han felicitat pel fet de que, per fi, s'atenga una demanda històrica. El grup municipal del PP a l'Ajuntament de Gandia denuncia que l'Urbanet porta des de 2020 en precari al no renovar-se la concessió. El coportaveu popular David Ronda afirma que per anar a la barriada de Marenys o de Venècia, els autobusos passen cada 8 hores. David Ronda assegura que per anar del centre a l'hospital es tarda una hora, ja que recorre tota la ciutat per arribar al centre sanitari comarcal Francesc de Borja. Estem parlant de gran quantitat de diners, no és xicoteta, és de deute que n'hi ha, però bueno, també este govern anunciava el que eren propostes i solucions que creien que anaven a vindre, que és el que estem dient. Sempre anuncien grandes, hacen grandes anuncios, grandes propostes, però després tot queda en el tintero i en el olvido. Entonces, ells pensaven que la Generalitat anava a absorbir o a fer-se càrrec d'aquest deute per a poder fer una tipus de comunicació interurbana i que fos assumit per la Generalitat, cosa que en ningú moment se planteja. És més, ni dins del seu color de govern això estava plantejat. Per la seva part, el titular de Mobilitat de Gandia, Vicent Mascarell, ha donat una resposta referida a aquest assumpte i ha indicat que ja s'ha iniciat el procés de licitació del nou transport de Gandia i que és una qüestió que suposarà 2 anys i finalment s'aportaran noves línies i un nou transport en règim de concessió. El socialista també ha plantejat als populars el deute que té l'Ajuntament, que obliga a treure la concessió sense aportacions públiques, la qual cosa dificulta tancar la contracta. Segons l'Agència Europa Press, el temps d'espera perquè ens donen una cita en atenció primària a Gandia és de 6,20 dies. Pràcticament complim en la mitjana d'entre totes les àrees de la Comunitat Valenciana, que se situa en 6,45 dies. Quant al temps d'espera per a ser atès en urgències a Gandia és de 46,32 minuts, un poc menys que la mitjana de la Comunitat Valenciana, que se situa en 48,73 minuts. A causa de la reducció de les atencions referides a infeccions respiratòries, indicava el gerent de l'Hospital Pedro Royán que aquestes xifres, fins i tot, han millorat en els últims dies. La festa de moros i cristians d'Oliva ja ha viscut el nomenament dels càrrecs dels dos bandos i ho té tot preparat per al seu tradicional concurs de putxeros. Passat cap de setmana tenia lloc el nomenament dels 4 càrrecs en un acte solemne, amb alegria i càrrega d'emoció. El bàndol moro, amb la fila Moriscos com a capitana, va presentar al seu ambaixador, Vicent Benimeli, i al capità, Juanjo Bertomeu. Per la seva banda, des de la fila contrabandistes que ocupa la capitania enguany, coneixíem a l'ambaixador cristià, Alejandro Montilla, i al seu capità, Adrián Fernández.
També cal nomenar a la banderada de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, Andrea Alemany, neboda i fillola de fundadors de la Filà Moriscos. I també, per primera vegada i de forma extraordinària, la Federació va lliurar a Manolo Arnal el càrrec de fester i president d'honor. I el pròxim cap de setmana, tot el col·lectiu disfrutarà amb el tradicional concurs de putxeros, tot i que la festa començarà a primera hora de dissabte amb arcabusseria. Així que, un any més, la plaça Joan Baptista Escrivà s'omplirà de festa. Victòria de l'Unis pel bàsquet Gandia davant d'Estudiantes Cartagena per 79-58 en la jornada 17 de la Lliga EVA. Els Alejandro Mesa dominaren en el marcador tot el partit. Els dos primers quarts, les distàncies foren menors i després del descans, la resolució ja va ser més còmoda davant un rival notablement inferior i que fins ara només ha aconseguit dos victòries en el que portem de temporada. Per al proïment, i esta era la victòria 16 de 17 partits disputats, el que consolida a l'equip de la Safor al front de la classificació. Del partit del dissabte, destacar també el debut del pivot grec nigerià Nikos Okekwoye, en què va jugar 12 minuts aportant 8 punts. El pròxim partit de l'Unis pel bàsquet Gandia serà a Molina de Segura, possiblement un dels desplaçaments més complicats que tindran els gandians en el que resta de la lliga regular. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.